El 2013 hi havia unes dades, un 46,7% de dones en risc de pobresa i un 24,8% d'homes. Però és que el 2015 ha pujat en homes i en dones, però és que en dones el risc de pobresa és del 49,7%. La reforma laboral el que ha fet és, amb aquesta desregulació de drets laborals que coneixem fins ara, el que ha anat fent és empobrir més a les persones que tenen aquest tipus de contractació parcial. I d'aquestes persones, les dones són les que més tenen aquest tipus de contractació, per tant, són les que més tenen risc de pobresa. Dels col·lectius més empobrits, les primeres persones d'aquests col·lectius més empobrits són les dones joves, després les nenes i els nens i després les dones de més de 65 anys. És a dir, toc d'atenció, perquè la pobresa està creixent amb la gent jove, però hi ha un impacte especial amb les dones joves. De les dones que treballen, gairebé el 26% són dones treballadores pobres. Al costat hi ha gairebé el 15% dels homes que són pobres, dels homes que treballen. És veritat que fa temps que es comenta, hi ha estudis que ho estan demostrant així, que al principi de la crisi més o menys vam igualar-nos homes i dones, perquè l'impacte que va tenir la crisi, sobretot en els sectors masculinitzats, va fer que ens igualéssim en la precarietat. I aquest fenomen ha anat canviant, perquè quan hi ha hagut una mica de recuperació econòmica, això no ha impactat igual amb homes que amb dones. Ara les bretxes entre homes i dones comencen a créixer una altra vegada. Hem de seguir mantenint que tots els grups polítics i els poders públics haurien de fer recular la reforma laboral, que és la que ha causat aquest tipus d'accés en el món laboral a partir de contractes a temps parcial i temporals i que afecta especialment a les dones de totes les edats. Les retallades del que havia estat l'anomenat estat del benestar hem de plantejar-les com un punt prioritari de les polítiques públiques, perquè si no recuperem polítiques públiques, polítiques adequades i suficients, no podrem minvar o no podrem disminuir aquesta taxa de pobresa si la reforma de les pensions no té en compte la bretxa escandalosa que hi ha entre homes i dones en el tema de pensions, no podrem acabar amb la pobresa en nom de dona, perquè les pensions avui dia, insuficients evidentment, però les pensions avui dia encara són drets adquirits pel treball remunerat. Si el treball remunerat està discriminant a les dones en sou i en temps, evidentment les pensions seguiran tenint bretxa de gènere. Nosaltres tornem a posar sobre la taula la renda garantida de ciutadania, perquè pensem que és la fórmula per minvar la pobresa. Cal que l'autonomia econòmica de totes les persones sigui una prioritat. Cal abordar la precarietat laboral, especialment entre les dones, la proliferació de les situacions de pobresa entre les persones treballadores. Aquí no només polítiques públiques en l'àmbit laboral, polítiques actives d'ocupació amb impacte de gènere i d'edat, sinó també nosaltres, com a primera força sindical de Catalunya, hem de posar sobre la taula de la negociació col·lectiva totes aquelles qüestions que fan referència a endreçar o fer la jornada més humana. Hem de lluitar contra la parcialitat. El contracte a temps parcial és pervers perquè no és un contracte majoritàriament voluntari. No som les dones les que demanem parcialitat per compatibilitzar o conciliar, sinó que és el mercat laboral que només ens està oferint aquesta fórmula. I la parcialitat ens precaritza les dones, però també comença a precaritzar també els homes. Les dones no podem seguir pagant la crisi
i les polítiques neoliberals amb una cada cop major sobrecàrrega de les tasques de cura i reproducció. Si les retallades no reverteixen, si no tenim recursos i serveis públics d'atenció social, les dones seguirem tenint càrregues també en el treball de cura i això ens empobreix. Ens empobreix perquè no podem accedir als serveis que necessitem i que cada vegada estan més privatitzats, sinó també ens empobreix perquè no tenim temps i la manca de temps també és pobresa. Calcular les rendes a partir de la llar té sentit des d'un punt de vista metodològic per diferents raons. Per exemple, quan volem imputar una renda a les criatures que no en tenen cap, per dir alguna cosa. El problema d'aquest càlcul és que invisibilitza totalment les desigualtats en la pobresa i en l'obtenció de rendes entre els homes i les dones i invisibilitza en particular qualsevol desigualtat de gènere econòmica que s'estigui produint a dins d'aquella llar. Estadísticament deixem de veure-les i després arribem a la conclusió que és que no existeixen. No, existeixen. El que passa és que no tenim les eines adequades per mesurar-les. La pobresa femenina es dispara si la mirem pel que fa als diners als quals cadascú té dret, diguéssim, de forma subjectiva i no pel fet de pertànyer a una llar. Que a més és molt qüestionable que dins d'aquella llar els diners realment s'estiguin repartint de forma igualitària entre els seus membres. Hi ha 3 vegades més dones en jornades a temps parcials que homes i això, òbviament, té un impacte en els ingressos que reben. I amb aquest càlcul, el llindar de la pobresa, que és el 60% d'aquesta renda mediana. Si tu cobres el 60% o menys d'aquesta quantitat, se't considera pobre. Clar, si aquesta quantitat va baixant any rere any, perquè totes les rendes estan baixant, persones que a l'any 2009 eren considerades pobres, a l'any 2014 ja no ho són, a l'enquesta de 2015 ja no ho són considerades, no perquè guanyin ni un euro més, sinó perquè la resta de la població guanya menys. Clar, també hi ha moltes raons que justifiquen, tampoc és un caprici, que això sigui així. És molt difícil decidir quin és el llindar de la pobresa. Ens surt 1 milió de persones, de dones, que no estan sent comptabilitzades, que tenen rendes baixes i no estan sent comptabilitzades. El qual vol dir el que dèiem abans, que hi ha gairebé 1,5 milió, un 46%, és que és la meitat de les dones a Catalunya que tenen rendes individuals de pobresa, que no les permetria viure soles fora del llindar de pobresa. Estem parlant de molt més enllà d'un fenomen d'una minoria, estem parlant d'un fenomen estructural de la nostra economia gravíssim i que és invisible a dia d'avui amb les estadístiques convencionals i les estadístiques oficials. Cal deixar d'amagar les rendes baixes de les dones i la desigualtat en les rendes individuals de les dones amb la dependència que provoquen econòmica, incloent el risc de violència masclista. Que cal deixar d'amagar l'efecte de les retallades públiques i de les privatitzacions pel que fa a l'increment del treball invisible i no remunerat que s'està fent dins de les llars i que l'estan fent, creiem, majoritàriament dones. Que calen estadístiques actualitzades sobre els usos dels temps i la càrrega de treballs no remunerats, entre homes i dones en aquest sentit, vull dir. I en quart lloc, que cal deixar d'amagar d'alguna manera la disminució de les rendes durant la crisi pensant en un llindar de risc de pobresa que respongui realment a quines són les necessitats de la vida de la gent més enllà de quina sigui la renda mediana d'una societat en un moment donat i que pot variar molt com hem pogut veure aquests darrers anys.